capses de sabates, cordills i també cinta aïllant. Aquests alumnes de sisè de primària de dues escoles diferents han hagut de la imaginació i l'enginy per construir una casa amb els materials que els han donat. Es tracta d'una activitat de la cooperativa Fila a l'Agulla. Hem intentat construir un plànol d'una casa amb cinta, cinta de color groc, i Eh, hem fet un lavabo, una, un rebedor, una habitació... Al treballar en equip, alguns hem fet una, una estructura, els altres han fet el sostre, els altres han fet la part del darrere, llavors ens ha sortit bastant bé. És molt important treballar en equip perquè una persona sola no, no, no se'n pot en sortir tant perquè o sigui, si treballes en equip hi ha com més idees i llavors pots ajuntar-les i, i aconseguir-ho fer millor. Totes aquestes idees serviran per construir una casa que s'exposarà al carrer durant un dia. Tot el que passa dintre de la casa està influenciat per totes les idees i per totes, sí, tot el sistema de creences patriarcal que, que som, no? en el que ens hem educat. I sí, pensem que una manera de repensar els, els models eh, de convivència i què és el que volem nosaltres dintre d'una casa és important per, per poder fer el món que volem. Aquest projecte coeducatiu de Fil a l'agulla, doncs, és una oportunitat de reflexionar sobre temes com els models de família, la prevenció de l'homofòbia o les diferències entre homes i dones. Però el treball no es queda aquí, sinó que els tallers s'amplien al professorat i també a les famílies. L'objectiu és que tothom tingui els coneixements necessaris per repensar les idees i llibertat de triar el model de societat que vol construir.